22 de març s'inaugurarà el sincrotró ALBA, l'equipament científic més important de Catalunya. No estarà a ple rendiment fins a principis de l'any que ve, però ja ha començat a treballar en fase experimental. Sí, de fet fa pocs dies que es va posar a prova i ahir un equip de TV3 va ser el primer a poder-hi accedir després de l'experiment. Quan funcioni a ple rendiment donarà servei a investigadors, universitaris i també a empreses. Tinguin en compte que en altres països europeus les farmacèutiques, per exemple, han pogut investigar amb èxit nous medicaments. Aquest peculiar cargol ja forma part del paisatge del Vallès. El sincrotró ALBA impressiona a vista d'ocell i també arran de terra. 4 anys i 200 milions d'euros després de l'inici de les obres, l'accelerador de partícules més gran del sud d'Europa ja té data d'inauguració. Serà el 22 de març, coincidint amb la celebració a Barcelona d'un gran congrés europeu d'infraestructures d'investigació. La recerca pròpiament dita, però, encara trigarà una mica més a començar. Aquest 2010 serà un any de posada a punt i d'experimentació. Som a la porta del propulsor, l'anella central de l'accelerador ALBA. Un complet sistema de seguretat evita que ningú pugui entrar dins de l'estructura mentre s'està fent un experiment. Ja som dins del propulsor, en un búnquer de murs de formigó d'1 metre de gruix que aïlla les radiacions que es produeixen a l'activar-se. Evidentment ara no funciona, però fa pocs dies s'hi van fer circular electrons per primera vegada. Es va fer arribar el propulsor a una acceleració de fins al 99,99% de la velocitat de la llum i es va arribar pràcticament a la màxima potència prevista. El resultat va ser obtenir la primera llum de sincrotró, aquesta, i comprovar que tot havia anat perfectament. Nosaltres considerem un gran èxit el que hem aconseguit. És l'accelerador de més alta energia de tot l'Estat i ha estat dissenyat, ha estat muntat, ha estat provat tot per personal del propi ALBA. La llum de sincrotró, que no genera radioactivitat ni cap risc per l'entorn, funciona com un supermicroscopi i permetrà als científics fer observacions a escala molecular que fins ara només es podien fer a l'estranger, en camps tan diferents com la medicina, la paleontologia, l'art o la química. La feina feta als sincrotrons ha permès, per exemple, desenvolupar nous medicaments contra la sida o filtres per motors menys contaminants. El sincrotró de Cerdanyola està a punt d'entrar en funcionament. Es tracta de l'equip científic més important de Catalunya i, tot i que no estarà a ple rendiment fins a principis de l'any que ve, ja ha començat a fer les primeres proves. Un equip de TV3 ha pogut veure els resultats d'aquests primers experiments. Francis Pérez, un dels principals responsables del sincrotró ALBA, està realment satisfet dels resultats de les primeres proves que es van fer la setmana passada. Es va posar en marxa el propulsor, el principal dels 3 acceleradors d'electrons d'ALBA. Durant 2 setmanes, la complexa maquinària es va fer arribar gairebé a la màxima potència per fer-hi circular feixos d'electrons fins a aconseguir produir la primera llum de sincrotró, aquesta. Estem a un 99,999999% de la velocitat de la llum, o sigui, estem extremadament a prop. La llum de sincrotró, que no genera radioactivitat ni cap risc per l'entorn, funciona com un supermicroscopi i permetrà als científics fer observacions a escala molecular que fins ara només es podien fer a l'estranger, en camps tan diferents com la medicina, la paleontologia, l'art o la química. L'ALBA s'inaugura oficialment el 22 de març i ja hi ha llista d'espera per fer-lo servir. Però no serà fins a finals d'any, quan els feixos de llum de sincrotró comencin a circular per aquests tubs i puguin arribar a l'altra banda d'aquests murs de formigó, on hi haurà els científics que els faran servir pels seus experiments. Jordi Aguilera, TV3, Cerdanyola del Vallès. L'organització